Busquem terrats per la gira d'aquest estiu. Vols que pugem al teu? Omple el formulari. T'ho expliquem tot el vídeo. Què és la gira de terrats? Les tardes d'estiu girem fent concerts a pèl en terrats particulars. Són esdeveniments propers d'aforament reduït. Es financen amb taquilla inversa i les entrades es reserven prèviament. L'adreça es comunica el dia abans del concert només a la gent que té entrada. Si tens ganes d'obrir-nos les portes del teu terrat, t'expliquem com ha de ser. 1. Ha de fer almenys 30 metres quadrats. Ho pots calcular en passes, tenint en compte que cada passa equival a un metre. 2. Els concerts es fan a pèl, sense amplificació. Per això és important que hi hagi poc soroll. 3. Busquem terrats bonics i amb bones vistes per gaudir totes d'una gran experiència. 4. Informa del concert a les teves veïnes i et proposem que les convidis a pujar. 5. El que més ens agrada és compartir i viure l'experiència amb els que ens obriu les portes de casa. Per això, us proposem poder sopar amb vosaltres i deixar-nos un lloc on dormir 4 persones. Som senzilles, passem amb poca cosa. Tens el terrat que busquem? Entra a jogetimariaribot.cat/terrats i omple el formulari. Si tens alguna pregunta, no dubtis a contactar-nos per mail. Gràcies! Ens veiem pels terrats!